Hola, molt bona vesprada. Sí, estem en l'hotel RH a la platja de Gandia, en primera, primeríssima línia de la platja de Gandia. Un hotel que la veritat és que sempre estem encantats de vindre per a gravar entrevistes per a este test de magasin a Telesafor. Estem en la platja de Gandia, estem en una de les platges valencianes de la comunitat valenciana, jo diria de tot l'estat espanyol, eh, que més turistes s'atrau. I per què? Per el bon temps. Però és que el bon temps no s'acaba, quan acaba el mes d'agost, ni el mes de setembre, perquè fins i tot entrat el mes de Nadal per excel·lència, el mes de desembre, i després de seguida arrenca el bon temps. A setembre tenim sol, però també la veritat és que de vegades es cau pluges i ben fortes. Volem parlar de l'horatge, eh, i hem de un expert per a parlar de l'horatge, i jo ja tinc el nostre metròleg particular, Jordi Pallà. Jordi, molt bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. Preparar per a parlar del, de l'horatge del temps? Sempre preparar per a parlar de l'horatge. Diuen eh, que l'horatge és a la Safor, però en general jo crec que, que està boig. Està boig l'horatge en la Safor o en general? En general està boig, però l'assafor té un clima molt especial, un horatge molt especial. Pues anem a parlar de tot això amb Jordi Pallà. Doncs bé, ja estem preparats eh, ben còmodes així a l'hotel eh, RH Bairen de la platja de Gandia per a parlar de l'horatge, del nostre horatge, així al nostre territori de la comarca de la Safor Baidigna i ja l'han vist el nostre meteoròleg particular Jordi Pallà. Jordi, bona vesprada. Què tal, bona vesprada. Bé, bueno, eh, tenim ganes de fer una xerreta amb tu. Eh, bé, bueno, anem a recordar aquelles persones que, que solen veure la programació de Telesafor, eh, el veuran cada dia a partir de les 2 de la vesprada fent la previsió de, de l'horatge, eh, però també poden accedir a la web oragene.com, no?, per a... Així és, Vore. tenim tot un entramat de, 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 ferramentes per a donar informació meteorològica a través de, de la nostra pàgina web, oragenet.com, com tu ho sí. has dit, el nostre Facebook, que és facebook.com barra oragenet, en el nostre ah. Twitter, tenim un canal en YouTube, per a tindre la gent informada i, com no, a Telesafor, a migdia i per a nit, fem edicions d'oratge per informar de, de l'oratge que estem tenint ací a la comarca. Eh, ho comentava al principi, en arrencar el temps de magasin d'ací a Telesafor, eh, se sol dir que, que l'oratge està boig, inclús ací en la comarca de Telesafor vaig digna, eh, és així o és que no, no ens acostumem als canvis que sempre són repetitius? Perdó, són repetitius o està boig l'oratge? L'oratge està boig, però també tenim, també tenim, un, sí, tenim un problema que, per una banda, tenim que el clima mediterrani és irregular, per definició mai es repeteix la mateixa situació. Així podem tindre eh, un hivern tirant a càlid, un hivern tirant a fred, un hivern eh, com va ser el 2016, per exemple, que recorde, molt plujós, mm. un hivern com el d'enguany, que no està plovent res, eh, i sobretot el problema el tenim nosaltres, que mai estem d'acord sí. en el que fa. Com se sol dir, nunca llueve a gusto de, de per todos i això és així. Però per descomptat, fa molta falta que ploga, venim d'un any 2018 que ha sigut molt pluixós, mm. Eh, portem les últimes setmanes de desembre, les primeres de gener, que no ha caigut ni una gota, tenim un anticicló que no hi ha forma de, de, de que se'n vagi, però ja estem preguntant, uns, sobretot per Facebook, que ja que, que hi ha molts seguidors que, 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 que pregunte, sí. pregunten i tal, un, la gent que pregunta, quan venen canvis, hi ha altres que el diuen no, que esta setmana és la setmana de les fogueres de Sant Antoni, no, que este cap de setmana és el cap de setmana de Sant Sebastià i en el poble fem no sé què. Però, però tant, mai plou a gust de tots i l'oratge està com una carabassa. Sí. Eh, com es presenta, perquè fa l'oratge este any 2000, 2019, es pot fer alguna predicció? No. O massa complicada? <laughs> no. Directament no. No, previsions es poden fer eh, amb certa seguretat en 3, 4, com a molt 5 dies vista. A partir d'ahir uh -huh. són tendències i a partir d'ahir és ciència-ficció. Val? Eh, sí. Vols que t'expliqui ràpidament per què? Ràpidament, sí. Vale. Eh, bueno, no, que m'ho expliques perquè... <laughs> una, la una, una, una és curios... previsió, una previsió meteorològica, els mapes de, del temps, els mapes d'isobares que consultem, es fan amb les dades que un globus sonda ha anat replegant a diferents capes de l'atmosfera, mm. això, diguem, no només evidentment en la comunitat valenciana, sinó en el País Basc, en Madrid, en Barcelona, en Barcelona, en Múrcia, en Sevilla, en la Coruña, tiren dos vegades al dia un globus sonda que va mesurant temperatura, humitat, pressió, direcció del vent a diferents capes de l'atmosfera. Totes aquestes dades, no només d'Espanya, sinó de tota Europa, se'n van mm. al centre europeu o del món, se'n van al centre europeu, i ahir, afortunadament, la informàtica ha progressat moltíssim i eh, hi ha fórmules físiques i matemàtiques que dius, en aquestes condicions, quin temps vaig a tindre demà? En aquestes condicions, quin temps vaig a tindre després demà? Val? És com si tu agafes un cotxe de Madrid a València, que n'hi ha 300 quilòmetres, puges al cotxe, has dinat, has anat a la SEO i agafes el cotxe a 100 km per hora, tardaràs 3 hores. Sí. Val? però l'endemà a la millor va i, va i punxes. Això anava a dir-te, claro. si aquestes condicions es mantenen. Claro, es mantenen, però això és fàcil que un dia ho pugues fer. El segon dia igual pues, t'agarrarà un apretó i tens que anar a l'aseo. Pares una estació de servici i sí. vaig a l'aseo o fiques gasolina perquè t'has de ficar gasolina perquè t'has de portar els nanos a escola. Mm. Llavors, aquesta previsió ja no és tan exacta, però tant és un poc el que passa en els mapes del temps i les previsions del temps. Claro. Tu per a un dia o per al del demà, més o menys tot és clar, però conforme van canviant les variables, canvia un número, va canviant el resultat final i el resultat final no és correcte. No sé Sí, sí, perfectament. Eh, però clar, eh, ara mateixa, eh, tu has dit, eh, pues la gent no té ganes de que vingui al maltès perquè que si venen les falles, que si ve Carnestoltes, que. que si ve l'any de Sant Joan, per tant, la majoria diu que aguanta el bon, el bon temps. Eh, jo no sé si eh, això es parla de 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 calmes de gener, que uh -huh. se sol dir, eh, que són dies suaus i nits fresques. Continuem així perquè clar, molta gent diu, i el frió pa quan? Vale. De moment tenim una situació anticiclònica, que el que dius tu, les calmes, les mimbes eh, de gener, potser ser així, no, no són tan conegudes, que també són conegudes, mm -hmm. però sobretot en la zona de la marina, en la zona, per exemple, de les rotes, zones de roques, eh, quan hi ha mimbes de gener vol dir que l'anticicló és molt potent. Un anticicló molt potent vol dir que és una cosa que, que pesa. Val? Què, què hi fa en el nivell de l'aigua? La rebaixa. Baixa. La gent que té embarcacions, així en el Club Nàutic, la quilla de les embarcacions, moltes voltes tenen problemes d'entrada a port si el port no té suficient fondària, uh -huh. perquè no dona prou de sí i a millor, arriba a baixar més metre el nivell de la mar. Entonces, la gent ho coneix, sobretot la gent de la mar. Sí. La gent per exemple de la de la Marina que van a fer bogamarins, que tal, per què fan en aquesta època bogamarins? Una perquè fa més fred i es conserva millor i una altra perquè baixa el nivell de la mar i és més fàcil anar a, a agafar-los. Mm. és una situació típica i, i pròpia dels mesos d'hivern, de, sí. de, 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 sobretot de, de desembre i sobretot de gener, per això porten, es diuen les minves de gener. Si durarà molt? Sembla, sembla que no. El problema que, ten, que estem tenint és que estan combinant-se situacions anticiclòniques de minves de gener que donen molta estabilitat amb situacions de ponent que així si no porten pluja. Mm. Què és el que tindrem demà? O els pròxims sis dies? Canvia un poc la situació meteorològica, retira un poc l'anticicló, entren fronts de núvols, agrana un poquet l'atmosfera, farà un poc més de vent, passaran alguns núvols, podran deixar lo fins tot alguna goteta si el ja la safor, però coses molt poc importants, no estem davant d'una situació de pluges com provoca una situació sí. un temporal de, de llevant. I el cap de setmana, pues, doncs en principi també serà un cap de setmana que començarà amb sol, però acabarà segurament amb alguna pluja. Moltes? No, perquè ve de ponent. Sí. Eh, clar, eh, jo suposo, Jordi, eh, que és molta la gent que està pendent de l'horatge per, per, per a fer qüestions personals o perquè se va passar el cap de setmana a, a tal lloc i vol saber l'horatge que, uh -huh. que, que està per si podrà disfrutar o no, però eh, el que més preocupa és molta activitat... Eh, eh, econòmica, uh -huh. eh, comercial, que depèn de, de, de l'horatge. Per tant, aquesta porta de cap a, a, més de quatre sectors més professionals. De, més de la que pensem. Sí. I és curiós, perquè si a Espanya, la comunitat valenciana, mm. tot i que tenim un sector turístic molt important, un sector agrícola molt important, sí. si tenim taronja, tenim bueno, això, molt molt de pes de, del sector agrícola, mm. eh, la gent ho deixa un poquet de, de, de la mà de Déu. No? Jo, per exemple, conec i sé gent que està treballant com a meteoròlegs, com a assessor de meteorologia d'empreses en, en Regne Unit, perquè crec que pense tampoc ho, ho tinc clar del tot, que per llei... És que qualsevol empresa de certa envergadura té l'obligació de tenir una persona especialitzada en aquest tipus de situacions. I donen la importància que es mereix. Així els valencians potser som més valencians. Ahí este, va, que sempre la culpa del del Horatxe, no vull dir jo. Així no plou molt, el problema és que quan plou, plou molt. Entonces tenemos ese problema. Eh, és, és molt curiós, també. I suposo que hi ha molts factors no? que s'han de tenir en compte a l'hora de, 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 de treballar la previsió, eh, que no és tan fàcil com, com pareix. No, no. Te, asseguro que, te, que no, almenys en un àmbit com el Mediterrani, que tenim una mar que, que, que és molt calenta, sobretot a final de l'estiu, això es barreja amb certa inestabilitat, aquests contrastos de temperatura, això, per exemple, en Anglaterra no passa. Poden tindre episodis, a lo millor, molt forts de, precipitació, però són coses molt, molt esporàdiques, molt puntuals. Així no, així sabem que en qualsevol situació meteorològica anuncies, o lo millor, un temporal de llevant i a millor no plou molt, o plou en la marina o no plou a la safor, sí, o plou en la ribera i no plou la safor. Però saps que tens el risc de que en un moment donat et poden caure 3 litres per metre quadrat, sí. baix el barran de Vinyopa, es monte una, una molt grossa. Mm. Eh, parlant de pluges, eh, ja saps que el, en el periodisme s'agrada molt tirar d'estadístiques, de, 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 estadístiques, de, de, mm. de dades. En el 2018, l'any passat, en, així la safor, eh, van superar els 1.000 litres, 1 litres per metre quadrat, eh, per exemple, en, en la localitat de, de Barge, eh, és, aquesta quantitat entra dins dels des paràmetres habituals o és no, no, excepcional? No, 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 és excepcional. De fet, crec que van ser 1.360 uh -huh. litres per metro quadrat de i és una, una quantitat excepcional. Dins, diguem, de tot l'àmbit de la comunitat valenciana, la zona més pluixosa, a banda d'alguna zona del nord de Castelló, la comarca d'Esports, pot ser la zona de Penya Golosa, així a la Safor i a la Marina, fruit del relleu, quan tenim situacions meteorològiques d'Ivan continuades, es donen acumulats de precipitació molt importants. Sí. D'aixòs 1.300 litres, vora 700 van caure en, en, pocs dies, en el temporal que va haver en novembre. Sabem què és el que pot passar, però perquè són coses molt extraordinàries. Per sort o per desgràcia, aquestes situacions meteorològiques extraordinàries són les que es fan ixir d'un període de sequera. O sigui, quan no tenim Aha. aquests temporals de llevant, patim. Els llavors patixen, els aquífers patixen, les muntanyes patixen, i eh, l'única forma a volta d'eixir una sequera que es prolonga durant dos o tres o quatre anys és una situació meteorològica d'estius que dona moltes pluges. Per tant, mm -hmm. és una excepcional, però tampoc és la primera volta que ha passat. Mm -hmm. I eh, ja com a curiositat també es parla molt de que eh, la temperatura és de tants graus, però la sensació és de... Eh, això perquè, uh -huh. perquè es produeix? <laughs> el produïs... <laughs> el windchill, que es diu en, en anglès. Eh, es produeix perquè, veure, igual que quan... Eh, tenim temperatures molt altes en estiu, es barreja la temperatura en la humitat, mm -hmm. cos, la pell transpira, el cos transpira... La maldita humitat que clar, tenim humitat, així. El que vivim és que vivim al costat de la mar, que, que tant li agrada a altra gent que, que, sí. que venen de fora. Eh, això també es tradueix en sensació de calor. Pues, i mateix passa en la sensació de fred, quan tenim baixes temperatures, però bufa el vent, s'accentua la sensació de fred. Uh -huh. Tu tens el millor 4 graus de mínima, però de bufar vent de mestral fresquet, doncs pues, a millor la sensació de, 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 fred, la sensació que sent el cos humà, és de 3-4 graus negatius. Uh -huh. eh, jo tinc per així algunes anotacions, perquè la veritat és que, eh, quan li vas dir la meva companya de treball de, de Ràdio Gandia Ser, eh, Cristina Bonet, uh -huh. eh, perquè és la carregada de l'horatge, eh, va, dir, va dir que l'admire, dir que l'admire, <laughs> dir, què vols preguntar-li? I algunes preguntes que ja t'ha fet són de les que va dir eh, Cristina, eh, i una... Eh, va dir que estos dies l'amplitud tèrmica és enorme. Clar, jo vaig sí. dir, Cristina, què? què? és això de l'amplitud tèrmica? I va dir que és la distància entre les mínimes, la Correct. diferència entre les màximes Correct. i les, i les mínimes, que, que està augmentant en, en, en este mes de, de gener. Si lo normal són 10 graus de diferència, sí. pues ha pujat un parell de graus, 12 mm -hmm. graus de diferència. Això a què, a es deu? La culpa de la torna tindre l'anticicló. Ah. Dona mimbes i, i dona molta calma. Quan tenim una situació anticiclònica, no bufa el vent. Què és el que passa quan no bufa el vent? Que per la nit, i sobretot en hivern, quan tens una massa d'aire més o menys freda damunt de, de la Comunitat Valenciana, damunt de la Península Ibèrica, mm. l'aire fred és més pesat i més dens que l'aire càlid. Per tant, quan no bufa el vent, quan no hi ha ventilació, té tendència a dipositar-se en les zones més fondes. De fet, eh, segurament, si tu agafes un termòmetre i te'n vas al peu del Mont d'Uber o te'n vas al pit del Mont d'Uber, poden haver-hi 3 o 4 graus de diferència. Sí. Val? Per què? Perquè l'aire fred es desploma en les zones més fondes i això fa que la nit siga molt freda i durant el dia el sol calfa, estem en mm. el Mediterrani, i les temperatures poden pujar més. I aquesta amplitud tèrmica també és molt més marcada en zones de l'interior, per exemple, en la plana d'Util Requena, el racó de Mus, sí. que a millor arriben a 3, 4, 5 graus baix zero per la nit, però a millor tenen 12 o 13 graus durant el dia. però tant, ahí mm. arribem a diferències amplituds tèrmiques, oscil·lació tèrmica, que a voltes superen els 15 graus. A la costa tenim la mar al costat i això fa que suaveixin un poc les temperatures, tant les mínimes com les màximes, i l'amplitud tèrmica, la diferència de mínimes i màximes, no està marcada però també també la notem. Mm. Eh, jo no sé si en alguna vegada, suposa que com a tot meteoròleg, eh, s'ha vist en la situació de eh, ser objecte de, de crítiques, de dir, és es que no han acertat ni una... És sí, es que, clar, el moment que dius probabilitat de pluja, sí. i si no plou com que ja no s'entén. I una vegada, una xerreta en tu, em vaig explicar eh, que pot ser que, que en Oliva estigui plovent, que en Gandia no ploga, per tant, hi ha probabilitat de pluja en, potser en l'àmbit territorial de la sí. comarca, però potser en Gandia Plau, en Oliva no plau o al revés, o en una altra població. Uh -huh. I deies que això era un poc per la, per la particularitat del terreny, de si que tenim la mar, el... sí, la muntanya... Uh -huh. El relleu juga un paper fonamental en qualsevol àmbit a l'hora de fer previsions meteorològiques. I la Safor té aquesta particularitat molt marcada, és que tenim una línia de costa molt llarga, però tenim muntanyes molt a prop de la mar. Sí. Quan tenim una situació propícia a donar pluges, com pot ser una situació de vents de, de llevant, una gota freda, un temporal de llevant, que ve el mar molt carregat d'humitat, el vent molt carregat d'humitat des de la mar, mm. pot portar precipitació sempre que tinguem inestabilitat a les capes altes de l'atmosfera. Estic parlant d'uns 5.500 metres. Què passa? Que quan tenen muntanyes que obliguen el vent que ve de la mar a pujar, es veu forçat i aquest vent a pujar, es forma una espècie de contrast molt marcat entre aquesta massa d'aire humida i relativament càlida que ve de la mar, amb el fred de les capes altes, l'esclafit que fa o la formació de núvols de pluja és molt, molt més important que una zona on pues, la planura de València, per exemple, que no troba cap relleu i va acabar, dins, va acabar dins el vent i pot donar pluges, però no tan intenses com es dona així, sí. en punts de la ribera o en punts de la, de la marina. Mm -hmm. eh, clar, Jordi, tu has d'entendre que si tinc un meteoròleg davant he de fer referència a la, a la qüestió del canvi climàtic. Mm -hmm. eh, encara hi ha qui continua negant-ho, però jo crec que és evident el canvi climàtic? Jo crec que no hi ha dubte. Jo crec que és un tema que t'agraeix que tragues perquè és un tema que hi ha que parlar pràcticament a diari molt a sovint perquè mm. perquè estan les nostres mans poder fer alguna cosa. Val? Si no recordem malament, en l'últim informe que ha tret la Organització Meteorològica Mundial, eh, 20 dels anys més càlids que n'hi ha des que hi ha registres en la història a nivell planetària, s'han registrat en els últims 22 anys. Això és ah. una cosa molt clara i molt significativa del que està passant eh, ací a Comunitat Valenciana també mires qualsevol gràfica d'AMET, estic parlant d'informació seriosa, i veus com hi ha una clara tendència a pujar les temperatures en els últims mm. anys i van batint-se rècords. L'any 2018 mm. ha sigut més càlid i el més càlid de la història que, que el tenia diguem, el rècord el 2017. Sempre estem batint rècords, sempre sí. de forma negativa en aquest sentit. No? Hem de fer alguna cosa, està en les nostres mans. Jo pense que, o detecte almenys, que des de les institucions, institucions eh, públiques s'estan fent coses, des del govern s'estan fent coses, s'ho estan prenent de forma més seriosa que fa uns anys. I després, doncs, bueno, tots tenim el nostre abast, el, el, fer el nostre, la nostra xicoteta aportació. I doncs que sí, Quines serien aquestes i... eh, accions quotidianes Mira, que tenim com a consumidors? Jo, per exemple, m'acaba d'instal·lar en casa, puc fer-ho perquè veig que és una vivenda única, un, eh, diguem, uns panels termosolars per abastir d'aigua calenta tota la meva vivenda doncs mm -hmm. pues m'ha costat algo de diners, però uns un diners que pense recuperar amb el pas del temps. De fet, sí. este mes he mirat la factura de la llum i he pagat quasi 20-25 euros menys del que pagava habitualment mensualment. Estic tenint aigua calenta gràcies a unes plaques que m'estan generant aigua calenta i per tant no gaste ni gasoil ni electricitat. És una, una forma, evidentment Quasi totes les fórmules són un poquet oneroses, no? són un poquet, eh, diguem, costoses des del punt de vista econòmic, que són molt sí. moltes voltes. Però bueno, se pot utilitzar molt més el transport públic, la bicicleta, compartir cotxes, eh, eh, canviar totes les bombetes de casa de la llum per, per unes de, de LED que siguin de baix consum, eh, reciclar més, eh, i sobretot, sobretot jo penso que és aspecte molt reivindicatiu, exigir als nostres governs que prenguin mesures per a eh, aquesta emissió de gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera, el CO2 tan famós, i també ho comenta en una xerrada que faig, en converses, o ara sí, ara mateixa, mm. que, per exemple, eh, antigament, tu potser anaves a, a fer el teu vot eh, en les eleccions i no te plantejaves mai quin era el programa electoral de tal partit en el sentit de, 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 a de, de ambient, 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 de canvi climàtic. Pot ser cada volta haurem de tenir més això en compte i que ens ajuda a prendre alguna decisió. Uh -huh. Pense, vamos, una, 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 opinió personal. Veure, oh, consells <laughs> consells molt, molt pràctics. Eh, hem de posar el pot i final, se'ns acaba el temps. Eh, Jordi Palla, meteoròleg, que eh, recordem, de dilluns eh, tots els dies entre les afor, a partir de les 2 de la vesprada, la previsió de l'horatge i també tenen aquesta plataforma, tota aquesta xarxa de continguts meteorològics a moragenet.com eh, de la qual es diré director Jordi Pallau. Jordi, un plaer de nou aquesta xerradeta eh, pues, ja tornem a quedar per a El plaer ha sigut meu, quan vulgueu assistiré i xerrarem de l'horatge que a mi és el que més m'agrada <laughs> Fins una pròxima Fins ara. Fins ara. Posem el punt final ja ja hem vist una xerradeta que sempre està bé parlar de l'horatge perquè són qüestions que cada dia estem mai pendents eh, perquè marca moltes activitats professionals però també marca el nostre dia rere dia Hola, molt bon dia a tots i a totes. Jo sóc Ruth i bueno, acabem d'encetar un nou any i he triat una publicació del, del 2018 que, que m'ha impactat especialment. És un llibre que en principi no, no m'ha cridat l'atenció ni, ni per la seva autora, ni per el títol, ni per, tampoc, per la seva coberta. Però és un llibre que quan comences a llegir-lo Eh, no pots parar fins al final, t'atrapa des del primer moment. L'autora Eva Baltasar és, eh, és una autora que ha escrit molta poesia i aquesta és la seva primera novel·la. El títol és important per Magel, eh, perquè per Magel és un tipus de sol específic de, de les zones glaciars i de, de les zones d'alta muntanya que sempre està congelat. I és una clara metàfora de l'estat d'ànimi de la nostra protagonista. La coberta, com he dit, tampoc crida l'atenció perquè és una coberta molt senzilla que no ens dona cap pista del de que va el, el llibre. Eh, això té una raó de ser i és que l'editorial ha decidit que tots, els llibres van a tindre, que tots els llibres que es publiquen van a tindre el mateix tipus de coberta amb diferents variacions com el color, per exemple, com aquest llibre, que és igual però, però en roig perquè estan tan convençuts de la qualitat literària de les seues publicacions que no necessiten cap floritura. Això és una cosa molt arriscada avui en dia, ja que sabem que molts lectors, si la portada no els agrada, no, no van agafar-lo ni llegir-lo. I és un error perquè després es perden lectures molt interessants com aquest llibre. La historia que nos conta es la historia de una chove lesbiana a tendencias suicides y, y nos narra la segunda vida de una manera muy, muy, muy honesta, muy sincera, en primera persona. Nos habla de la segunda frustración, del seu amor por la lectura, por el arte, nos habla también de la segunda familia, de una madre súper protectora y una chermana. que té una actitud mmm, aparentment superpositiva, contraposada a l'actitud de la pròpia protagonista, que aparentment és molt negativa i autodestructiva. I dic que aparentment perquè, mmm, a pesar de que ella constantment està parlant de, de, seus, de la seva intenció de, de suïcidar-se i acabar la seva pròpia vida, ella sempre troba alguna excusa per a no arribar a aquest tràgic final. I a més, eh, viu la vida d'una manera molt intensa eh, amb l'excusa de que mm, tal vegada un dia arribarà a aquest tràgic final. I el més interessant no és ja la història en si, sí, que ens pot interessar més o menys, sinó més que la història és com compta la història. Eh, és un estil i un llenguatge molt senzill, amb alguna metàfora senzilla també, que ens atrapa al lector perquè parla d'una manera molt directa, com tal vegada podríem parlar nosaltres amb, amb els amics, i no té pensa la llengua, i si té que dir alguna paraula malsonant la, la diu, i això fa que connecte molt clarament amb, el, amb els lectors. També el que m'agrada molt és el seu sentit de l'humor, eh, ja que quan ella parla de, de coses que són tràgiques, eh, parla d'elles eh, amb un sentit de l'humor que, que fa que el que és tràgic resulte graciós. Entonces, eh, la veritat és que passes una molt bona estona llegint el llibre, que a més se llegeix d'una centava, és un llibre que no és molt llarg, a més és menudet, i has comences a llegir-lo i no pots parar. Jo me'l vaig llegir en una vesprada i la veritat és que ho vas passar molt bé i em vas riure molt amb aquest llibre. Mm. Dir també que aquesta, com diu així al final, és la primera novel·la, és el primer volum d'un tríptic que continuarà amb dues novel·les més que són Boulder i Mamut, que tenen en comú que també la, les protagonistes seran eh, dones que parlaran en primera persona. I bueno, eh, fins ací la recomanació d'avui, que la recomane 100% aquesta novel·la i sol recordar-vos que us esperem ací en, en les biblioteques de Gandia amb lectures com aquestes i moltes altres amb gustos per a tots. Estamos en TN5, en el centro histórico de Gandía, en la calle mayor número 34. Aquí puedes encontrar tu moda joven con las mejores marcas: Superdry, Tommy Jeans, The SurfCar, Pepe Jeans, US Polo y, como no, Slam. Puedes encontrar en exclusiva aquí en TN5 tu Slam, disponible en todas las tallas. No te quedes sin la tuya. Ya sabes, si buscas moda joven, las mejores marcas, una atención profesional, la puedes encontrar aquí en TN5, en la calle Mayor, número 34. Además, te ponen la compra muy fácil. Cuando realices tu compra, pide el ticket para el parking gratuito en los parkings del Serpis y del Prado. Ya sabes, moda joven, mejores marcas, aquí, en TN5, en la calle Mayor de Gandía, número 34. per la nostra part no res més. Gràcies un dia més, moltes gràcies per la seva atenció i esperem que es tornem a acompanyar en el pròxim magasin. Asia de l'Esafort.